Hola, molt bones, soc en Vicenç Fajardo de l'hotel-restaurant La Plaça de Madremanya i us vull presentar el caneló de remolatxa i estec tartar. Per fer aquest estec tartar necessitem el rovell d'ou, la ceba, les alcaparres, els cogombres, la mostassa i després la remolatxa, que ja el tenim tallat a làmines, i la carn. Per acabar de decorar farem servir 4 fulletes, una miqueta de taperot i una miqueta de cebeta i després una vinagreta que composa una miqueta tots els ingredients que tenim aquí. Mirarem de mantindre el nostre estec tartar fred, així que ho tenim en un bol amb gel. Li posarem primer el rovell d'ou, agafarem una miqueta de mostassa, una miqueta de cogombra, mirem de ser generosos, que a mi m'agrada ben alinyada, una miqueta de cebeta picada, una miqueta de taperot, i després l'alinyarem amb una miqueta de sal, una miqueta de pebre, i començarem a emulsionar el que és el rovell amb aquests ingredients amb una miqueta d'oli. Posarem la carn i remenem. Hi ha qui li pot posar anxova, ou dur, això ja ho sabeu que va a gustos. I ara anirem formant un caneló. La remolatxa ja la tenim cuita al forn i ja l'hem tallat ben primeta, que ens servirà d'envoltori en el que és el nostre estec. I utilitzem un paper de cuina, com si fos de drap, per poder formar aquest caneló. Mirem de no manejar-lo massa. Agafarem la vinagreta de tots els ingredients que hem mencionat abans, una miqueta de vinagre també. Així alinyem el que és el caneló. Guardarem una miqueta després per les fulles i posarem un parell de cebetes encurtides i de taperots i una miqueta de microvegetal també per ajudar-nos amb un toc fresc. I ho acabem d'alinyar.